Avui travessarem les valls d'Àneu per arribar al municipi de l'Alt Àneu. Aquest municipi es crea l'any 1970 amb la unió dels pobles de l'Os, Ísil, Àrreu, Borén, Isavarre, Sorpe, Son i València d'Àneu, que és la seva capital. Dins aquest municipi trobem una gran riquesa en vestigis romànics. Anem-los a veure. Començarem la visita per la seva capital, on hi trobarem la parròquia de Sant Andreu. Aquesta església ha estat molt modificada, però encara li queden alguns vestigis del segle XII. Aquests són el mur preabsidial i l'absis. En el seu interior s'hi trobaven unes pintures murals, una talla i una lipsenoteca, actualment tot repartit entre diversos museus. Tornem a prendre el cotxe i anem cap al poble de Son. Allà hi trobarem un parell de vestigis del romànic. Un és l'església de Sant Joan, la qual, després de la seva utilització com a tal, fou de rectoria i en l'actualitat és una casa particular. A uns 100 metres d'aquesta i a l'entrada del poble trobarem l'església de Sant Just i Sant Pastor. A l'entrada del recinte hi observem una gran torre que posteriorment es va transformar en comunidor. Aquest temple, en el decurs de la història, fou molt modificat. Es suposa que en el seu origen tenia una sola nau, capçada a llevant per un absis semicircular, precedit per un arc presbiterial. En època moderna s'obriren les capelles laterals i es canvià la coberta de bigues de fusta per l'actual volta de creueria. Però com hem pogut veure, el que més destaca a l'exterior és el seu campanar de 4 pisos. En entrar dins del temple, una de les coses que destaquen més és el retaule renaixentista del segle XV, realitzat pel mestre de Son i per en Pere Espallargues. Aquest consta de 23 peces, on es representen diferents escenes religioses, inclòs el martiri dels sants Just i Pastor. L'any 1992, en unes restauracions, es descobriren unes pintures murals dels segles XVI i XVII, les quals representen diversos personatges religiosos, com les virtuts, el Crist ressuscitat, els quatre evangelistes i el Pare Etern, entre d'altres. Al fons de l'església, al costat de les escales que pugen cap al cor, també en podem veure més. Al costat d'aquestes pintures, enfront de la porta del cor, hi ha el batisferi, on es conserva una pica baptismal amb 3 peus i al seu costat una d'oli. A fora del recintre, just a l'entrar, trobarem una altra pica d'oli, però de 2 cossos, totes elles romàniques. Ja per acabar la visita a l'església de Sant Just i Sant Pastor de Son, pujarem dalt del cor i des d'allà veurem el temple des d'una altra perspectiva. Marxem de Son i ens dirigim cap a la carretera C28 en direcció cap a Viella. I a 2 km 300 metres veurem l'indicador de Sorpe i cap allà ens dirigirem. En entrar al poble deixarem el cotxe i l'atravessarem tot a peu, fins a trobar-nos al davant l'església de Sant Pere. Aquesta edificació originàriament era de planta basilical amb 3 naus capçades per 3 absis semicirculars. Els segles XVII i XVIII patí unes reformes molt notables. Les naus laterals es convertiren en capelles i l'orientació de l'església s'invertí. És a dir, que s'enderrocà l'absis i un absidiol i la part del presbiteri es convertí en façana principal. En entrar a l'església passarem per sota el cor i al nostre davant, en el presbiteri, veurem un preciós retaule renaixentista presidit per l'imatge de Sant Pere. Aquesta imatge, al ser restaurada, es descobrí que el cos pertany a la talla del segle XIII, però el cap, per les raons que fossin, va ser substituït en època renaixentista. A la restauració del retaule també es va descobrir que en l'envers d'algunes de les taules hi havien restes de pintures romàniques.
Les pintures murals que hi havia a l'església estan repartides entre el Museu Nacional d'Art de Catalunya i el Museu Diocesà d'Urgell. Dins del temple, per les capelles, podem trobar infinitat d'objectes antics, però els més importants són una pica d'oli de dos cossos en la que es veuen dos lleones, una altra amb un peu de pedra que té una figura humana esculpida, que aguanta la pica que té el tema de la lleona somrient, i per últim, en el batisferi, la pica baptismal, totes tres romàniques. Sortim de Sorpe tot seguint la mateixa carretera que hem deixat, per dirigir-nos cap a Borén. Allà hi trobarem l'església de Sant Martí, davant d'una gran plaça. L'edifici actual podríem datar-lo del segle XVIII, però no és més que la reconstrucció i ampliació de la primitiva església romànica del segle XI. La forma originària de l'edifici suposadament hauria ser d'una sola nau, capçada per un absis semicircular. Però de tot això, només se'n conserva la portalada. Aquesta es configura amb dos arcs de mig punt degradats, amb dos busells de manera de dues arquivoltes llises. La portalada és perfilada per un arc de mig punt dibuixat per una successió de dovelles, treballades i decorades amb rosetes de sis pètals, inscrites dins d'un cercle. A la façana principal, sobre la portalada, trobem un petit rosetó i a la teulada, una creu i una mena de campanar de cadireta. Però el que ressalta més és el campanar de torre quadrada amb cos vuitavat i coberta piramidal. Tot això ja del segle XVIII. Dins del temple hi trobem una pica baptismal i una d'oli romàniques. I també una talla de l'ermita de la Mare de Déu de les Neus, d'arreu. Ja posats a la carretera C-147, seguirem el camí cap a Isavarre, deixant el cotxe en entrar al poble, i el travessarem a peu fins a arribar a l'església de Sant Llorenç. Aquesta església, en origen, era d'una sola nau, coberta amb volta de canó, reforçada per tres arcs doblers, i amb un absis semicircular orientat cap a llevant. Amb els anys, l'estructura ha sigut bastant transformada, ja que se li afegiren cinc capelles i un campanar de planta quadrada que es troba al costat de l'absis. Una de les coses que ressalten és la portalada romànica, que correspon al tipus d'arcs degradats amb arquivoltes. Un arc està decorat, mentre que l'altre és llis, i l'arc que els envolta presenta una decoració igual que l'interior i a la part frontal un decorat escacat. També sobre les columnes dels costats podem veure uns capitells decorats. On també trobem decoracions és a les mènsules de l'absis. Dins de l'església hi ha una pica baptismal i una d'oli romàniques. També cal esmenar que les pintures murals es troben repartides entre l'AMNAC, el diocesà d'Urgell i el de Toledo d'Estats Units. Prendrem el cotxe i tornarem sobre les nostres passes cap a Borén, però després seguirem per la carretera C-147 cap a Ígil. I abans d'arribar a travessar el primer pont que creua la Noguera Pallaresa, deixarem el cotxe amb un petit racó per anar al poble d'Àrreu. Per arribar-hi, haurem de caminar més o menys un quilòmetre. Travessarem el poble i ens posarem al davant del que queda de l'església de Sant Cerni. Actualment està molt malmesa, i per por a l'expoli s'han emportat la campana i les piques beneitera, baptismal i d'oli romàniques cap a l'església de Borén. Aquest edifici el podríem datar del segle X. És de planta rectangular amb absis quadrat i amb coberta de fusta. El campanar és d'espadanya. Després de veure unes bones vistes del pantà de Borén, tornarem a travessar el poble i prendrem un corriol que va cap a les bordes d'Àrreu i a l'ermita de la Mare de Déu de les Neus. Després de caminar 800 metres, arribem al davant d'aquesta altra joia del romànic. Aquesta edificació data d'entre els segles XI i XII. És d'una sola nau, amb absis semicircular. La coberta és d'encavallades de fusta i la de l'absis, en origen, de quart d'esfera. La porta està tota ella adovellada. A sobre, en un careu, apareix un relleu d'un crismó trinitari de sis braços inscrit en un cercle. Al cantó de ponent s'aixeca un campanar de cadireta.
En el seu interior hi havia una imatge de la Mare de Déu de la Llet del segle XIII. Entre els anys 1991 i 1993, aquesta talla de Noguera es restaurà i fou portada a l'església de Borre. Tornem sobre les nostres passes cap al cotxe i d'allà seguirem amunt en direcció a Isil. Però abans d'arribar-hi, a la dreta, ens trobarem amb l'església romànica de Sant Joan. Aquesta església ja és esmenada en l'acte de consagració de la Seu d'Urgell en el segle IX i fou parròquia fins al segle XVI. Es troba a la llera de la Noguera Pallaresa i l'any 1937, per un desbordament del riu, l'aigua destruí part del mur septentrional, la porta del mur meridional i s'endugué riu avall part del cementiri. L'edifici és de romànic llombard, de planta basilical amb tres naus, capçat per un àpsid i dues absidioles. Però de l'estructura primitiva només en perdura la planta, ja que patí moltes reformes estructurals en època gòtica. La portalada és de tres arcs degradats amb arquivoltes decorades, tres capitells decorats i tres columnes per banda. Al mur de migdia trobem uns grans finestrals geminats d'època gòtica. Cal destacar que també a la façana hi ha un fris d'arcuacions cegues decorades i coronades amb mènsules sota el ràfec del teulat, totes elles també decorades, predominant els rostres humans. Sobre mateix de la porta queda un espai entre els arquets, on hi ha dues lloses amb representacions de figures humanes. Les figures estan nues i de cintura en avall estan repicades perquè no se'ls hi veiessin les vergonyes. Vista l'església de Sant Joan, seguirem per la carretera C-147 fins al poble de l'Os d'Isil, on trobarem l'església de Sant Llisa, l'última del nostre recorregut. La primera notícia documentada que tenim d'aquest temple és del 1090. L'edifici actual és barroc, ja que va ser molt modificat. De la part romànica, només ens conserva una part del mur sud, la portalada, una finestra doble esqueixada i unes decoracions de la façana. L'estructura de la portalada la configuren tres arcs de mig punt degradats amb tres arquivoltes i un arc exterior decorat. Té tres capitells decorats per banda i tres columnes llises. En el seu interior hi podem trobar una pica baptismal i dues piques d'oli. I aquí, en aquest raconet del Pirineu català, donem per finalitzada la nostra ruta del romànic pel municipi de l'Alt Àneu. Un recorregut per la nostra història i un record dels nostres abans passats. Fins a la propera! Ep! Si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog. Es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.